La plaça de Can Dacs de la Garriga ha acollit aquest dijous al vespre un acte d'esquerra per reivindicar el vot de cara a les eleccions de diumenge que ve. L'acte ha comptat amb la presència de la candidata i diputada Najat Driouech, a més de la candidata Zainab Tamara i l'alcaldessa Dolors Castellà. Les republicanes han destacat que votar la seva proposta és fer-ho, segons han dit, per una Catalunya millor. Garanteixi els drets de tota la seva ciutadania. Parlem d'aquelles persones que, per exemple, no tenen papers, però que per nosaltres són persones, són ciutadans i ciutadanes. També parlem d'aquesta diversitat que té el país, no només cultural. Un temor de la gran abstenció que sembla ser que hi podrà haver. És una pena, una llàstima que hi hagi tanta gent que no es vegi en cor d'anar a votar, que no hagi pogut tampoc accedir al vot per correu, perquè potser també la dificultat de la signatura electrònica també hi era. Durant l'acte també s'ha parlat de la llei de no discriminació i igualtat de tracte, de la qual Driouech ha estat ponent relatora, però també de les afectacions de la pandèmia als més joves o de l'ús del català. Tant a les escoles, tant als instituts com a les universitats, que cada vegada el català ens parla menys i la gent que el parlem ens sentim incòmodes o fins i tot ens sentim apartats. Qui també ha estat a la Garriga és el president del Parlament, Roger Torrent, que ha estat al municipi precisament a la parada que Esquerra ha tingut aquest diumenge a la plaça de Can Dacs. Aquí Torrent ha insistit que no els fan por les urnes, però diu que el 14 de febrer no era la millor data per fer-les. Ha demanat que la població voti de forma massiva i ha alertat que diumenge que ve es triarà, segons ha dit, entre República per a tothom o aquells que van aplicar el 155.